L'Agència de Residus de Catalunya invertirà 3,8 milions d'euros al centre de tractament de residus de la Conca de Barberà ubicat a l'Espluga de Francolí. Es tracta del projecte més important des de la seva construcció i aquest dilluns el Consell d'Administració del Centre de la Conca ha aprovat la sol·licitud de la subvenció. La inversió provindrà del fons de gestió del cànon de residus municipals i servirà per construir una nova planta per al tractament de la fracció resta i l'ampliació de la planta de compostatge de la fracció orgànica. En aquest cas, s'habilitaran unes sitges amb ventilació per optimitzar el procés biològic de la matèria orgànica i, per tant, permetrà dipositar només matèria inerta a l'abocador per evitar la generació de residus líquids. Hem acordat demanar la subvenció per fer la planta de pretractament de la zona d'aquí de l'abocador, doncs, del centre de residus i l'ampliació de la zona de la planta de compostatge. Per aïllar-la, no, perquè aquesta planta no tindrà més capacitat, sinó que serà una manera de treballar-la millor i més ràpida. Tan grossa com aquesta, 3.800.000 no, perquè això també s'ha fet per fases, una inversió tan grossa no hi ha sigut mai, és una inversió important i que creiem que serà bona per la comarca. La inversió de l'Agència de Residus està pressupostada per al 2019, però encara s'ha de redactar el projecte. Això fa creure que la construcció no començarà fins al 2020.